Puig, les de més gruix... L'última gran onada de fred va ser la del 1985. Aquestes imatges corresponen a la segona quinzena del mes de gener d'aquell any, en què es va registrar una de les temperatures mínimes més baixes de Cardedeu. Es van arribar als 12,2 graus negatius. Durant 10 dies consecutius, la temperatura no va superar la ratlla dels 0 graus i la neu va cobrir el paisatge de Cardedeu. La temperatura mitjana aquells freds 15 dies va ser de 5 graus negatius. L'onada de fred que ens ha afectat aquests darrers dies no sembla pas minvar i les situacions anòmales es multipliquen. Calefaccions espatllades, canonades d'aigua glaçades, avaries elèctriques. El glaç també ha estat portal en la circulació dels automòbils. Aquestes imatges en són una prova molt evident. Primer de tot, és veritat que...